Avui és dijous, toca classe funcional. No la podem fer pel confinament, llavors la farem així a distància. Avui el que necessitarem serà una estora i una cadira. I la resta, ja sabeu, els exercicis molts ja els coneixeu. Us dono les pautes per recordar el tema de com ha d'estar la postura, l'activació muscular, i a partir d'aquí a fer la classe com vulgueu. Doncs comencem. Ens tombem panxa amunt. Llavors recordem la postura de base, cames separades a l'alçada dels malucs, corba lumbar neutra, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Comencem amb el primer exercici per donar mobilitat a la lumbar. Llavors serà inspiro, xafo l'esquena, trec l'aire, torno al centre. Inspiro, arquejo, trec l'aire, centre. Inspiro, trec l'aire al centre neutre. Inspiro, arquejo, trec l'aire al centre. Inspiro, xafo, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire al mig. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire al centre. Inspiro, trec l'aire. Un cop ens quedem amb columna lumbar neutra, seguim, pujo braços a la vertical. Des d'aquí inspiro i al treure l'aire allargo braços al sostre. Inspiro, torno avall, trec l'aire amunt. Inspiro, trec l'aire, recordeu de créixer, activar tot el rato transvers. Inspiro, avall, trec l'aire. Inspiro, espatlles lluny de les orelles, trec l'aire. Inspiro, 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 trec l'aire i una vegada més, inspiro, trec l'aire. Baixo, espatlles lluny de les orelles, corba lumbar neutra, malucs, genolls i turmells alineats. I comencem treballant amb la cama dreta. Inspiro, trec l'aire amunt. Inspiro, baixo, trec l'aire. 2. Recordeu que la lumbar no es mou, es manté estable. Corba lumbar neutra tota l'estona. Ni s'arqueja quan baixo, ni s'aplana quan pujo, es manté neutre. Trec l'aire. Inspiro, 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 trec l'aire. Inspiro. Deixo més la cama i ara amb l'esquerra. Inspiro, trec l'aire. 1. Inspiro, trec l'aire. 2. Sol pèlvic transvers recollit. Inspiro, trec l'aire. 3. Inspiro. 4. Inspiro. 5. Inspiro. 6. Recordeu que la cama que es recolza no es pot obrir, sempre es manté alineada. 7. 8. 9. 10. Inspiro. 3.
trec l'aire, pujo la dreta 90, inspiro, trec l'aire, pujo l'esquerra 90, braços a la vertical, mantinc aquí una mica de corba lumbar, no estic aquí aplanada, he de mantenir-me en neutre, escàpules a les butxaques, creixo des del cap. Inspiro, trec l'aire, obro cama i braç contrari. Inspiro, torno al mig, trec l'aire, l'altre. I em mantinc estable, no puc desplaçar la pelvis. Sempre em mantinc estable. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. I la cama que queda aquí amunt tampoc s'obre, es queda recta. Inspiro, trec l'aire. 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 I l'última, inspiro, trec l'aire. Molt bé, inspiro, baixo una cama, baixo l'altra, baixo braços. Seguim amb el balanceig d'una cama. Corba lumbar neutra, cames alineades, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, inspiro, començo amb la dreta, trec l'aire, cama 90, inspiro, trec l'aire, estiro i començo, inspiro, baixo, trec l'aire amunt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, recordeu recollir transvers i solc pèlvic. Les panxes no poden sortir fora. 9 i 10. Inspiro, recolzo. Cama esquerra. Inspiro, trec l'aire, pujo 90. Inspiro, trec l'aire, estiro. Començo. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inspiro, recolzo cama. Ens girem ara cap al costat dret. Em torno de costat, cames flexionades, allargo el braç, recolzo el cap, faig foradet sota de la lumbar. Recordeu que aquest forat no es xafa i quan fem els exercicis no podem caure enrere. La mà de dalt la podeu tenir al terra, al maluc o aquí dalt. Primer exercici, cames flexionades, talons alineats amb els glutis, peus no es separen, només separarem els genolls. Inspiro, trec l'aire. 1, inspiro, trec l'aire. 2, inspiro, trec l'aire. 3, solc pèlvic i transvers tancat. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. 5, escàpules a les butxaques. 6, 7, 8, 9, 10. Estiro cames. Bé, cames ben estirades, creixo des del cap i ara obrirem. Obro la cama de dalt com si la volgués allargar cap a la paret del davant. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Doblego cames, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, vinga, vinga, 5, 6, va, molt bé, 7, 8, 9, 10, estiro, inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, 4, 5, 6, molt bé, 7, 8, 9 i 10. Vale, ens tornem a col·locar panys amunt per fer una altra sèrie del balanceig d'una cama. Vale? Començo amb la dreta, inspiro, vale? Corba lumbar neutra, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, inspiro, trec l'aire, pujo 90, inspiro, trec l'aire, estiro, començo, inspiro, trec l'aire, 1, 2, sol pèlvic i transvers recollit, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvio, inspiro, trec l'aire, pujo 90, inspiro, trec l'aire, estiro, començo, inspiro, trec l'aire, 1, recordeu, lumbar estable, 2, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, sol pèlvic i transvers recollit, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara girem sobre el costat esquerre. Jo em canvio de costat per no donar-vos l'esquena. Allargo el braç, cames flexionades, faig el foradet sota de la lumbar i no puc caure enrere. Vinga. Mà al terra, cintura o sostre, inspiro, trec l'aire i obro. 1, 2, 3, 4, 5, vinga, molt bé, 6, 7, vinga aquests glutis, 8, 9 i 10. Molt bé, estiro cames. Jo xocaré contra la cadira, però si vosaltres teniu espai, l'aparteu. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, recordeu d'allargar la cama. 4, el foradet de la lumbar no s'aixafa. 5, 6, 7, 8, inspiro, trec l'aire, 9 i 10. Tornem al primer. Inspiro, trec l'aire i obro. 1, 2, 3, 4, 5, molt bé, 6, 7, 8, 9 i 10. Estiro, inspiro, trec l'aire. 1, 2, recullo sol pèlvic, tanco cremallera. 3, 4, 5, 6, vinga, vinga. 7, ja cremen, però no passa res. 8,
10. Molt bé. Aprofito que estic de costat, m'aixeco i ara és quan treballarem amb la cadira. Vale? Aleshores, comencem amb tríceps. Vale? Seiem a la cadira, col·loco mans a la punta de la cadira, peus separats a l'alçada dels malucs, creixo des del cap i serà inspiro, baixo, trec l'aire amunt. Un, aquí, espatlles lluny de les orelles, no ens podem quedar aquí, vale? Lluny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Passo a fer flexions. Les flexions les podem fer amb la cadira, genolls flexionats, opció més fàcil, vale? Fer flexions, genolls estirats i flexiono, o les podem fer al terra com hem fet sempre, genolls també flexionats o genolls estirats directament al terra, vale? Seria venir aquí al terra. Jo faré la cadira avui. Vinga, preparats, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, inspiro, trec l'aire, 1. La cadira sempre recolzada contra alguna superfície. 3, ja sigui el sofà o la paret. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Ens anem a la planxa. Poso avantbraç a la cadira, vale? Ara estic amb avantbraç dret, estiro cames, vale? I obro la de dalt. Si no aguanteu bé, vale? Ens podem quedar planxa sola, planxa, vale? Amb un genoll al terra i fer l'exercici aquí al terra, o així, vale? Sense moure cama. Decidiu el que voleu fer, vale? Vinga, començo, inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, recullo tot, 4, 5, 6, 7, empenyo el colze, 8, 9 i 10. Baixo i ens anem al pont de glutis. També el podem fer al terra o amb els peus a la cadira. Jo avui ho faig amb peus a la cadira. Ens tombem panxa amunt. Recolzem els talons, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, inspiro, trec l'aire. 1, els genolls que no s'obrin, sempre rectes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, sol pèlvic transvers recollit, 8, 9, 10. Molt bé, ens aixequem, tornem a començar. Canvio la cadira de costat perquè si no la planxa després no em veureu. Comencem amb els tríceps. Vinga. Creixo des del cap, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Passem a les flexions. Recordeu, que també es poden fer al terra. Vinga. Creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
planxa lateral. Recolzo l'avantbraç. Recordeu, o una cama flexionada i obro aquí, o les dues estirades obro, o em quedo amb planxa lateral aquí, mantenint-me. Vale? Com vulgueu. Vinga, començo. Estiro cames, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. I el pont de glutis. Em tomo de costat. Talons sobre la cadira, escàpules a les butxaques, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3. Recordeu que els genolls paral·lels tot el rato. No s'obren ni s'ajunten. 5, 6, 7. Sol pèlvic i transvers recollit. 8, 9, vinga, i 10, molt bé. I passem a la part final, exercicis drets. Aleshores, hi ha 3 exercicis, vale? Jo els faré sense la màrfaga perquè em va millor, per no patinar. El primer, les sentadilles. Ja ho sabeu, Peus separats a l'alçada dels malucs, els genolls no poden anar cap a dins, intentem tenir-los alineats amb el segon dit del peu. Vale? Comencem. Inspiro, trec l'aire amunt. 1. Cadascú que baixi el que pugui mentre em controli el creixement des del cap, el recolliment de sòl pèlvic i l'activació del transvers. I els genolls alineats. Per tant, si no puc baixar molt, baixo el que pugui. 6, 7, 8, 9 i 10. Vale. Següent. Dues variants de l'exercici. Vale? Fem un pas posterior. Llavors, primera variant, podem estar drets i és fer inspiro, trec l'aire i torno. Vale? 10 vegades amb una cama i després 10 amb l'altra. I l'altra variant que pot ser és estic aquí i faig inspiro, trec l'aire. Vale? Llavors, amb aquesta, el peu que està de recolzament, totalment estable, genoll alineat i no es belluga, no vaig fent flexo-extensió. Vale? Es manté estable, tampoc estic amb un genoll bloquejat enrere, sempre semiflexionat i equilibri. Aquí, o podeu jugar amb els braços. Vale? Escolliu l'opció que vulgueu. Jo faré 5 d'una manera i 5 de l'altra. Vale? Doncs vinga, començo. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, vinga, abdomen recollit cap a dins. 3, 4, recordeu, angles de 90, sempre. 5, canvio jo. 6, 7, 8, 9, 10. Hem fet la cama dreta. Després farem l'esquerra. Últim exercici d'aquesta sèrie, els burpees. Dues opcions també de burpees. La més fàcil, vale? Estic dreta, m'agenollo, estiro una cama, estiro l'altra, baixo, puc flexionar-me de genolls per pujar i pujo. Opció més avançada, fent salts, vale? Els salts depèn de qui pugui fer i qui no. Cadascú coneix si pot saltar i fer impacte o no. Vale? Llavors és dret, m'ajupo, estiro, flexiono i amunt. Vale? Escolliu l'opció que vulgueu, farem 10. Jo faré aquesta segona opció. Per tant, jo aniré més ràpida que els que feu opció lenta.
Simplement pareu el vídeo per després enganxar-vos. Vale? Comencem. Preparats? Començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tornem a fer sentadilles. Vinga, preparats, peus separats, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Recordeu activar bé el glútid aquí dalt. 8, 9 i 10. Pas posterior, l'altra cama. Inspiro i enrere. Inspiro. 1, 2. Recordeu, angles de 90 dels genolls. 3, 4, 5, 6, canvio. 7, 8, 9, 10. I últims 10 burpees. Començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Per final anem a descansar. Agafem la cadira. Seient sobre isquions. I primer, com ara ens hem accelerat, respirem per recuperar pulsacions. Inspiro i trec l'aire. I vaig respirant per baixar aquestes pulsacions que se'ns han pujat amb els burpees. Molt bé, un cop ja hem relaxat una mica, anem a estirar. Col·loco assegut sobre isquions a la punta de la cadira, col·loco les mans enrere i obro el pit. Sempre estic creixent, no estic aquí caiguda, creixo amunt i intento ajuntar escàpules enrere per estirar pectorals. El cap alineat amb la columna vertebral, que no caigui endavant ni caigui enrere. Sempre alineat. I aguanto aquí. Aprofito i segueixo respirant per intentar recuperar més les pulsacions. Col·loco mans sobre genolls. I ara em faig rodoneta.
Vaig estirar glutis, una cama es queda al terra, l'altra la flexiono. Assegut sobre isquions, creixo des del cap, vaig a buscar el peu i aguanto. Notaré que estira el gluti de la cama que he doblegat. L'altra. Creixo, vaig a buscar el peu. Molt bé, i l'últim estirarem adductors. Asseguts a la punta de la cadira, obro una cama estirada i el peu mira cap endavant. Notaré que estira aquesta zona i aguanto. Molt bé, i l'altra cama, igual, estiro, creixo i aguanto. Molt bé, fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i a veure quant de temps dura aquest confinament. Ens veiem!